Les seccions d'un curs són els blocs centrals on s'organitzen els continguts. Quan es crea un curs nou, per defecte, s'inclou una secció general i 10 seccions addicionals buides. Per tal d'afegir, suprimir o reorganitzar seccions, cal activar el mode Edició. Si el que volem és afegir una nova secció, fem clic a la icona Més, afegeix una secció, que apareix després de qualsevol secció. A fi de suprimir una secció, fem clic a la icona dels 3 punts de la secció corresponent i triem Esborra la secció. Si la secció no conté cap element, s'esborrarà en uns segons. Si en té, es mostrarà un missatge de confirmació per enviar el contingut a la paperera de reciclatge. Si volem eliminar diverses seccions alhora, podem fer servir l'eina d'accions massives. I si el que volem és moure més d'una secció, utilitzaríem de nou les accions massives. Per a canviar la posició d'una secció, la manera més fàcil és arrossegant-la des de l'índex lateral esquerre. A més, és possible organitzar part del contingut d'una secció en subseccions, per a estructurar millor els materials del curs. Les subseccions es poden afegir entre activitats fent clic al botó amb el signe més i seleccionant Afegeix una subsecció. Una vegada afegida, la subsecció es comporta com una secció. S'hi pot afegir contingut amb el selector d'activitats, es pot traslladar arrossegant-la i el professorat pot moure elements dins o fora de la subsecció, així com canviar-ne l'ordre. Les subseccions només són operatives en una disposició del curs que mostre totes les seccions d'una sola pàgina. El seu contingut es pot col·lapsar o desplegar amb la fletxa lateral per reduir el desplaçament vertical i facilitar la navegació. A més, en fer clic sobre el títol d'una subsecció, els continguts es mostren en una pàgina independent. Alguns usos habituals de les subseccions podrien ser substituir carpetes de fitxers per a controlar qui ha accedit als documents mitjançant les opcions de compleció d'activitat, o bé mostrar documentació complementària no obligatòria relacionada amb un tema específic.